Reclamació de la delegació del govern demanant-nos que pengem la bandera espanyola. El que passa que nosaltres entenem que complim perfectament la llei perquè no hi ha cap bandera a la nostra façana i per tant això és el que li han contestat. La secretària ha donat fe i ja està. I una vegada més constatar que ens estem embolicant amb qüestions que només fan que perjudicar la convivència. No hi ha un sentiment majoritari a la nostra ciutat de que vulguin que tinguem la bandera espanyola penjada aquí. Al contrari, si hi hagués algun sentiment majoritari seria perquè voldria la gent que hi hagués la bandera d'Olot i la bandera catalana. I el govern espanyol està en aquests moments aplicant una estratègia d'atenció que penso que no ens afavoreix en res i a ningú. Llavors, bé, ja varen dir a través de l'Associació de Municipis per la Independència que les respostes no han de ser individuals, sinó que la resposta ha de ser col·lectiva, i estem estudiant i en quina resposta col·lectiva podem fer un dia en determinat per posar en evidència que això, entens? Aquestes persones que ara ens diuen això són els que després s'omplen la boca de dir defenseu la llengua i el que hauria de fer és crear llocs de treball, i ells ens volen fer perdre el temps fent coses que no tenen, entenc jo, cap altra finalitat que no sigui una finalitat ideològica partidista i crec que absolutament poc lligada en els valors del territori. Que hi hagi la bandera espanyola a l'Ajuntament de les Preses, a l'Ajuntament d'Olot, això no afavoreix per res a ningú. I a partir d'aquí, doncs, en fi, anirem contestant i anirem jugant aquest joc de cartes amunt, cartes avall, jutjats amunt, jutjats avall. Això, si ho fem individualment, cada dia perdrem un soldat, perquè és una guerra que la perdrem. Això l'hem de fer-la tots conjuntament. Jo crec que no serveix que ens declarem un a un insubmisos. No funciona. O això al final acabarem amb que no funcionarà. Això ha de ser una acció conjunta de tot el món municipal, amb un amplíssim consens, que estic segur que hi és, perquè jo he sentit l'oferta que li ha fet el president Mas, de dir, escolta, nosaltres serem el braç armat en aquesta lluita, utilitzeu-nos. Això ha de ser una estratègia que entenc que ha de ser conjunta i que han de ser, doncs, una gran majoria d'ajuntaments de Catalunya, si pot ser el màxim possible, i que estic convençut que les comarques gironines o la comarca de la Garrotxa serà gairebé unànim, de dir, escolta, a partir de tal dia fem tal acció emparada en tal normativa i jo crec que això sí que serveix. Fer la declaració d'insubmissió, bueno, doncs ens ho plantejarem, evidentment sé que des de l'AMI s'ha recomanat això, però crec que fer-ho d'un a un no servirà per res. Ha de ser una acció conjunta, igual com la resposta a les peticions de la bandera espanyola ha de ser una acció conjunta. Un dia hem de posar la bandera espanyola, doncs l'hi posarem tots. L'hi posarem tots i denunciarem el que ens estan fent, el que no està... És a dir, cada vegada ens separen més d'Espanya, si és que algú no se n'ha donat compte d'això. Cada vegada ens separen més d'Espanya. Que un dia ho hem de fer, doncs ho posarem en valor, però ho farem tots junts i llavors té valor. Si no, d'un a un, doncs ens van pessigant de mica en mica i et van d'alguna manera traient-te autoritat. Llavors, no sé què farem la insubmissió, ho parlarem amb la Junta de Portaveus, veurem ja en què hem de fer, però la meva postura és dir, un dia tots els ajuntaments de Catalunya, o una gran majoria d'ajuntaments de Catalunya, prendrem una decisió i això sí que tindrà un valor, i això sí que tindrà una força.